benvinguts a aquesta passejada. Bona vesprada, benvinguts i benvingudes a aquesta passejada pel barri de Belluters, que esperem que estigui repleta d'històries i de sorpreses. Anem a començar així a la plaça del Tossal, tot just al costat de l'antiga i un tant oblidada moleria de València, i anem a endinsar-nos pels carrers d'un barri fonamental per a la història de la nostra ciutat. Esperem que la visita sigui profitosa i que puguem gaudir de totes les coses que ens esperen en el barri. Senyores i senyors, endavant! Productes com la seda, els brocats, els moarers, els domassos i els setins donaren fama internacional a aquest barri, el barri de Belluters. Milers i milers de treballadors i de treballadores feren possible una indústria fonamental per a la ciutat ja des del segle XIV i fins al segle XIX, moment en què una crisi definitiva fa fallida en el conjunt de València, una conseqüència de la qual en l'ordre urbanístic és l'enfonsament de la muralla gòtica del segle XIV, precisament derribada per la mà d'obra aturada del vellut. Tot i això, si parem atenció, podem sentir encara el soroll, no el soroll dels telers, perquè anem a recórrer uns carrers que guarden memòria d'altres temps i del treball de tanta gent. Una memòria que hem d'agrair-li els seus esforços a les nostres autoritats municipals i en particular una persona, la nostra alcaldessa, que com sabeu és molt sensible enfront de la memòria de la nostra ciutat i dels nostres barris. Així que li donem les gràcies a l'Ajuntament per la seva col·laboració i per tots els esforços que fa per a mantindre viva la història i la memòria de tot el veïnat i de tots els ciutadans. Crideu en mi, visca València! Continuem! que va vindre a comprar el pis i puc tornar al meu poble, allà prou d'en Fenoller. Mira com m'han fet el balcó espardar ple de cagueraies. A ti que t'ho la volen menjar. Encara, sense feina, per culpa d'aquest espoli que no venim crisi. Ara vas a la mar i no trobes aigua. Ningú et dona faena. I confiesa a casa en un terreny. El banc va mullar 200.000 euros i la casa valia 150.000. Vaig dir prou pel tot terreny i pels mobles. Ara per la casa només donen 17.000. I queria partir de tindre faena i poder sobreviure i poder pagar perquè no m'ho costés molt. Me caga la gent, no veig que estava jo en el poble. Sabe tu?
velluters. Som velluters. Som velluters. Som velluters. Som velluters. Som velluters. Soc velluter. Som vellutera. Soc velluter. Som vellutera. Què som? Som velluters. Vamos a repartir dos panfletos. Dissabte a les 8 al col·legi de la Seda. Dissabte a les 8 al col·legi de la Seda. Dissabte a les 8 al col·legi de la Seda. Acudir a les... Què som? Som velluters! Som velluters! Som velluters! Què som? Som velluters! Som velluters! Si els rics guanyen ara més diners que mai amb les obres públiques, les exportacions d'arròs i altres negocis. Cremem el que ens estan fent, simbolitzat per aquesta pila de llenya, i amb el foc de la foguera fem festa, perquè tenim dret a viure i a sopar. Sí! Tots aquests fets passaren fa 158 anys i el que reivindicaven els treballadors d'aleshores és, si més no, el mateix que reivindiquem els treballadors d'ara, amb el nivell d'atur més alt que mai i un 13% més de rics. Quina poca vergonya! Cremem el que ells fan i agarrem forces per a continuar lluitant. I sopem
amb el foc de la foguera. Moren els rics! La llota